Portugal controlarà la plantació de vinyes experimentals per contenir l'avanç de la xilela. En un document al qual ha tingut accés Ivetres Notícies, l'Estat estableix una sèrie de mesures restrictives dins del pla de contenció. L'actuació prevista inclou la prohibició de la plantació comercial de 18 varietats d'ametllers i de 5 espècies vegetals ornamentals. Els professionals del Camp Balear diuen que entenen les restriccions i asseguren que s'hi adaptaran. Actualment hi ha 617 positius arreu de les illes, d'un 30% més que el passat setembre. I els investigadors opinen que el conductor que circulava aquesta passada matinada en sentit contrari a l'autopista d'Inca es va equivocar quan es va incorporar a la via. El vehicle va recórrer el manco 5 quilòmetres en direcció contrària abans d'estavellar-se contra un altre cotxe. L'accident ha deixat una persona morta i dues en estat molt greu. El sinistre s'ha produït passades les 3 de la matinada a l'altura de la sortida de Santa Maria. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació. Compte enrere per a l'inici de la temporada cicloturista de les Illes. En aquest hotel de la platja de Moró ultimen els darrers detalls abans d'obrir les portes el pròxim cap de setmana. Asseguren que les reserves han crescut un 5% respecte de l'any passat. Educació vol implantar un nou cicle de formació professional dedicat a la viticultura. Espera tenir-lo enllestit per al curs que ve. Asseguren que els empresaris de la indústria alimentària demanen perfils d'aquest tipus. Enguany s'ha implantat la titulació de tècnic superior en igualtat de gènere. Una vintena d'alumnes hi participen. Divisió al sí del Tribunal Constitucional, que ha de decidir si impugna la investidura de Carles Puigdemont. Els magistrats ja duen més de 5 hores debatent si admeten a tràmit el recurs de l'executiu de Mariano Rajoy. Si ho fan, se suspendria de manera cautelar la investidura i el ple convocat per al pròxim dimarts. I així sona la poesia de Josep Maria Llompart en boca de la seva neboda. No direm res, i el sol dominarà les aures. Cada cosa al seu lloc. 2 i 2 faran 4. Cèlia Riba Vinyes ha encetat avui les celebracions de l'any Llompart del barri on va viure el poeta. L'obra de l'escriptor ha omplit els carrers de Pere Garaua.